Sou una mica el bloc de referència del món de l'indie. Us hi sentiu? Bé, jo crec que més que sentir-nos-ho, no, és que en català no hi ha molta més oferta que nosaltres. I existeix aquest dèficit, que tampoc fomentarem que en surtin molts més ara, no? Però... També així, també així. Així. I també ha anat una mica en paral·lel, això, que l'escena ha anat creixent i nosaltres també. És com que hem tingut la sort de que tot ha anat en paral·lel. Mm-hmm. Quan parleu de l'escena, quina escena es referiu? Bueno, jo també crec que hi ha un moment en què la gent s'adona que es pot fer pop de qualitat en català en aquest país. Jo crec que és un moment clau perquè comenci tot això. Per tant, doneu veu a gent que normalment no té veu a altres mitjans més convencionals. Però que tingui una línia que ens sembli interessant. D'acord. Mira-la! Hola! Què tal, com estàs? Jo, però moltes felicitats per tot. La Neus Ballús. Encantat. Hola, Jordi. Bones. Hola, Jordi. Encantada. Bueno, doncs molt bé, eh? Sí. Et vas veure bé, sí, o què? Sí, sí? Sí, sí. Estava bé, eh? Sí. Es van veure ells, els actors? Sí, i tant, us van gravar tot, que clar, clar. Que bé. Sí, sí, sí. Bueno, m'alegro de veure. Igualment. Estem en contacte. Adéu. Quin és el secret de Gent Normal? Perquè no feu servir titulars allò sensacionalistes, diguem, que són els que normalment et porten aquest clic a Twitter, o si és entrar, no?, a la web. Vull pensar que és la sinceritat de que la gent està llegint una cosa que sap que a nosaltres ens agrada i se n'enfia. Després de 5 anys. Sí, que és com des del punt de vista del fan. Mm-hmm. Que és com molt apassionat i sense voluntat molt de ser molt objectiu, sinó a mi m'agrada això i m'agrada per les meves raons personals i jo t'ho explico. Mm. I espero que t'interessi. O sigui, el punt aquest proper i sincer. Justament intentem allunyar-nos de tot el sensacionalisme o de buscar continguts que siguin, que diguis, això sé que ho tindran moltes visites, però... Què ens aporta? És que no cobrem. Mai hi ha hagut l'intenció de guanyar-se la vida amb aquest blog? No. O mai hi ha hagut... Més que l'intenció ni l'oportunitat, de moment. Llavors... Però si vingués una marca i us digués... Ja ha passat, eh? Ha passat, però... Aquesta marca hauria de tenir uns... Valors. Hòstia, és que no volia utilitzar aquesta paraula, però sí, hauria de tenir un... Uns valors afins amb vosaltres, sí. Digués. Sí, de moment no necessitem diners, per tant, no vivim d'això, per guanyar uns cèntims no ens vendrem a qualsevol marca. Clar, ja. Si són uns diners que no ens canviaran la vida... Jo crec que això ho fem per passar-nos-ho bé, i el dia que deixem de passar-nos-ho bé, deixarem de fer. Mm-hmm.